Doncs primer ha estat un esforç de poder superar-lo, evidentment, i després també d'estar sempre amb una actitud positiva envers la família, envers a mi mateix, perquè aquesta actitud positiva és molt necessària per poder superar aquest tràngol tan dur que és patir un càncer. El procés del càncer ens ha servit per demostrar-nos que som una família molt unida, que hem tingut molta gent al costat nostre. L'estratègia que vam seguir, com que vam veure que estàvem en unes mans excel·lents i que ells estaven tan segurs de la seva feina i ens van donar tanta seguretat, malgrat que el diagnòstic era un diagnòstic pal·liagut. Per tant, com que no som metges, no ens ajudava a res saber com es deia o quina profunditat tenia. El que volíem era que es curés, per tant, vam fer el que ens van dir els metges i estàvem completament a les seves mans, ocupant-nos nosaltres de poder-nos mantenir sempre amb un to optimista i el més positiu possible. Bé, de fet, jo recomano Càlida a quasi tots els pacients que venen a la consulta perquè hi ha un acompanyament psicològic, social, que pot ser beneficiós per tothom. Càlida és una oportunitat que nosaltres tenim a l'hospital que no tenen la major part dels hospitals i això és un tret diferencial molt important. El poder disposar d'un lloc en el qual els pacients hi puguin anar de forma lliure, sense cap mena de restricció, sense cap mena de cita, amb un ambient molt diferent del que normalment és una consulta hospitalària, doncs fa que sigui un tret diferencial que els pacients i les seves famílies al final estan molt contents de poder disposar. El cómo poder acompañar, el cómo poder atenderles, cómo les pueden ayudar, el cómo poder estar en su día a día y a veces cuando la dificultad es que no viven con ellos, cómo poder estar y cómo poder tratarlos. Doncs ha estat un suport emocional molt fort i molt gran. Sempre m'he trobat molt ben acollit, he pogut compartir experiències amb altres companys i gent que també pateix la malaltia. Això m'ha donat molta força, m'ha enriquit també com a persona i bé, és un entorn privilegiat aquí dintre de l'Hospital de Sant Pau que val la pena que el fem servir les persones que patim aquesta malaltia.